primària ens permet tenir una relació directa amb els pacients i amb les famílies, i això és una oportunitat per conèixer molt bé el seu entorn i poder establir una relació de confiança que fa que tant els pacients com la família puguin confiar en nosaltres, i això ens permet estar atents als signes d'alerta. El més important seria la verbalització del nen o la nena i de l'adolescent d'aquesta situació, no? El moment que aquesta nena normalment et revela què ha passat, tu has de parar la consulta, has de fer que aquest nen estigui tranquil. Un cop t'ho ha explicat, agrair-li molt que hagi sigut tan valent o valenta d'explicar aquesta situació, perquè és molt difícil.